Benvinguts i benvingudes a l'Escola Sant Jordi. Aquesta escola es troba situada al municipi de la comarca del Vallès Oriental. Montmeló té uns 8.000 habitants. L'escola va ser inaugurada l'any 1975, però s'han fet diverses ampliacions i modificacions que van acabar l'any 2006. Voleu acompanyar-nos a conèixer la nostra escola? Aquesta és la planta de baix, on tenim un digne escenari, els vestuaris amb dutxes, uns lavabos i la caldera. Aquesta zona connecta amb el pati de la comunitat mitjana i la pista, que és el pati de la comunitat de grans. Aquest és el nostre equip directiu. L'Anna, que és la directora de l'escola. El Ricardo, que és el que, és el cap d'estudis i el que també porta la part de la competència digital. La Sandra, que és la secretària, i la Susana, que és l'administrativa. També hi ha la Tere, que és la nostra supercongerge de l'escola. Aquesta és la planta baixa que s'hi entra directament des de l'entrada principal. Hi ha un gran vestíbul des d'on es distribueixen els diferents espais. A mà esquerra hi trobem l'espai de direcció i la secretaria. Dos lavabos de mestres, un magatzem de material, una sala de fotocopiadores, una sala de mestres, uns lavabos per l'alumnat, un altre de mestres, el menjador, l'ascensor i la cuina. A mà dreta, la biblioteca anomenada la Biblioteca Encantada. Una petita aula per fer entrevistes amb les famílies, una aula d'educació especial i l'aula d'informàtica. Des d'aquí surt el passadís que dona... Per aquí surt un passadís que dona les 6 aules d'educació infantil. La de música, la de tutor, la de... Àbelia. La música, la de psicomotricitat. La tutoria per la materia i el pati dels més petits. Ara celebrem moltes festes. La castanyada, fem manualitats i fem danses tots junts i mengem castanyes. El Nadal. Fem una cantata de cançons de Nadal. Fem una manualitat i una postal. Els més grans fem l'amic invisible. I els més petits fan cavar el tio. També gaudim de l'arribada dels Reis Mags. Carnaval. Cada dia portem una consigna que ens donen els topitos. L'últim dia ens facem una disfressa que ens agrada. Dia de la dona. Donem molta importància al dia 8 de març, el dia de la dona, tot i que creiem que cada dia és dia 8 de març. Sant Jordi Jocs Florals. Preparem un escrit entre tots i el llegim davant de tota l'escola. Moments d'intercanvi de llibres, gincames i molta cultura. Setmana cultural. El tema de l'escola. Treballem el tema de l'escola. Aquest any sobre les Olimpiades. Setmana Santa, fent una nota. Festa de final de curs. Jocs d'aigua, quan ve la sequera i balls de final de curs. En aquesta escala s'anem a parar a primera planta. Aquí trobem 12 aules de tutoria, 2 aules d'anglès, una d'educació especial i una de religió. Un lavabo per a mestres, 2 lavabos per a l'alumnat i 2 aules de tutoria, de material educatiu i un laboratori. Les aules de cinquè, concretament, són aquestes. Al costat hi ha un passadís amb unes escales que va a parar a una porta de sortida de grans i els dos patis de mitjans. El més m'agrada de l'escola és l'equip de mestres i els companys i companyes de l'escola. El que més m'agrada d'aquesta escola són les diverses colònies i excursions que fem durant els anys. També les diferents festes que celebrem, com el Carnaval, el Nadal, la Setmana Santa i la Setmana Cultural. També les nostres professores, la Júlia, la nostra tutora, la Francesca, la nostra professora de castellà, la Neus, la nostra professora d'anglès i plàstica, l'Eduard, el nostre professor d'Educació Física i, per últim, però no menys important, la Mònica, la nostra professora de Música. El que més m'agrada són els dies que anem d'excursió, la Setmana Santa, la Setmana Cultural i Carnaval. Però el meu dia preferit és la festa de final de curs. El que més m'agrada de l'escola és la decoració, com la d'aquest any, que està relacionada amb les Olimpíades de Barcelona 92.
En aquesta escola fem diferents projectes i un d'ells és el Coema, que fem a 5è. Creem i gestionem una cooperativa escolar amb el suport de la comunitat educativa, l'administració i altres agents socials de l'educació. A 5è la cooperativa s'anomena CUP 13 i 5è B Inventives. Creem i gestionem alguns productes i recaudem diners per l'associació Anèmia de Fandoni. Aquests són els productes. Una caixa on hi ha cursos també com atrapasomnis, clauers... A 5è B estem fent posabots, clauers, punts de llibretes, punts de tancadors, punts de llapisos i punts i anacades. El dia 24 de maig es esperen les sortides totes a les mercats de Montmeló, on tindrem la nostra paradeta amb tots aquests productes. Feines que no fem amb la nostra tutora o tutora. A música tenim a la Mònica Coromina, que aquest any s'està preparant per anar a la Cantània. A castellà tenim a la Francesca, és la calla aquesta mestra. Ara us presentarem a la professora de castellà que es diu Francesca. T'agrada fer la teva matèria? Sí, m'agrada força. Podries fer una altra matèria? No, m'agrada molt castellà, però sí que és veritat que em sento més còmode amb el català perquè és la meva llengua materna. Ara us presentarem al mestre d'Educació Física, que es diu Eduard. Hola, Eduard. Quin és el teu esport preferit i per què? El meu esport preferit és el futbol, perquè des de ben petit doncs, es veia a casa meva i jo el vaig començar a practicar. Moltes gràcies per col·laborar en el nostre vídeo. A vosaltres. Aquest és el menjador i cuina de l'escola. Hi ha un monitor, monitora per grup, dues cuineres i la coordinadora del menjador, la Clàudia. La coordinadora del menjador, la Clàudia, i ara li farem un parell de preguntes. Com planifiqueu els menús de cada dia? Els menús de cada dia els planifica una persona que és una nutricionista. És una noia que ens fa els menús i aleshores nosaltres parlem amb ella si estem d'acord o no, i la mare i la mare són les que fan el menú cada dia. Quines activitats feu abans i després de menjar? Doncs abans de dinar no hem fet cap activitat, passem llista i van al pati, els nens i les nenes. Després venen a dinar els petits i els grans estan en el pati jugant. I doncs, bueno, activitats de lleure, de companyerisme, per treballar diferents coses. I després els grans venen a dinar i els petits se'n van al pati a fer el mateix, a fer diferents activitats de lleure. Gràcies per la teva atenció. De res, amics. I fins aquí el nostre vídeo sobre la nostra escola. Us he presentat diferents espais de l'escola. Nosaltres som alumnes de l'escola Sant Joan. Ens encanta tot el que fem a la nostra escola i no volem marxar mai d'aquí. És un plaer poder gaudir de moments amb els nostres companys i companyes i amb els nostres mestres. Aprenem cada dia i això fa servir ser bones persones.